Bon dia, comencem una nova edició de Mirada Política, una sèrie d'entrevistes on cada mes comentem amb els i les portaveus dels grups polítics amb representació municipal l'actualitat dels temes tractats a l'ordre del dia del darrer ple. És el torn avui de la portaveu del Partit Popular, l'Elisabet Ortega, a qui donem la benvinguda als estudis de Ràdio Sant Feliu. Bon dia, Elisabet. Molt bon dia. Doncs anem a repassar aquesta ordre del dia del ple, com deien, del ple corresponent al mes de maig. La sala de plens de l'Ajuntament va tornar a acollir aquest ple ordinari el passat dijous 30 de maig, una sessió que va començar després d'un minut de silenci que es va fer a la porta del consistori en memòria de les 37 dones assassinades aquest any. Un comentari? Doncs mira, sí, vam tenir reunió abans del ple, un parell de dies abans del ple vam tenir reunió del Consell de les Dones de Sant Feliu i es va parlar, no, de com repensar, com fer aquesta denúncia masclista contra la violència masclista cada mes, i vaig ser jo la que vaig proposar que el minut de silenci es fes a la plaça de la Vila a la tarda. Primer estàvem comentant si es faria, doncs, quan la Generalitat ens avisa, no, com a Ajuntament, malauradament hem de fer un recordatori per a alguna víctima, normalment es fa al migdia i doncs ens hem adonat, no, que al migdia doncs no hi ha tanta afluència de persones a la plaça, i vaig ser jo que vaig dir, doncs, a dos quarts de sis potser la plaça és més plena, hi ha infants pel carrer, que per mi és molt, molt important que els infants creixin ja en aquest respecte, no, vers les dones, i que vegin que això no es pot fer, que està malament, i és una manera d'educar-lo també. Llavors, doncs, amb una aportació que va ser la meva de passar-ho a la tarda i amb l'aportació de fer-lo durant el dia del ple, no? Doncs, perquè així estéssim tots els regidors a la porta, no? I que no es vegi, a vegades sí que és veritat que les fotos que es comparteixen des de les xarxes de l'Ajuntament, doncs es veu 4 o 5 regidors i sap greu, no? Perquè estem treballant els demés i no podem, així que jo crec que és una prova, ho farem un parell de mesos més, a veure quin resultat veiem que tenim, i es tornarà a parlar amb el Consell de la Dona. Doncs després d'aquest minut de silenci, la sessió va començar amb la denúncia mensual contra la violència masclista a càrrec d'Àlex Daroca, secretari de Trans Baix Power Rosa Sant Feliu. L'Àlex va ser l'encarregat, en aquest cas, de llegir el manifest contra les violències LGTB-fòbiques. L'Àlex va demanar canvis profunds a la societat per posar fi a la impunitat dels agressors i per garantir els drets de totes les persones. Doncs sí, és que és la... m'agrada, no, aquest final que has fet de totes les persones. Hem de viure en una societat on la violència no sigui admissible. Hem de recordar, doncs, aquest cap de setmana hem tingut també uns actes violents que no tenen res a veure potser amb identitats sexuals o la condició de gènere de la persona agredida, sinó violència gratuïta per futbol, per ideologia política, violència per divertir-se, perquè hem de saber també que hi ha grups que queden aquí. Gràcies a que a Sant Feliu no en tenim casos d'aquests, però sabem de grups que queden per xarxes per anar a fotre's una pallissa mútuament perquè ho troben divertit. Llavors, hem de pensar, no, en una societat on la violència sigui la mínima i que sigui sempre condemnable, i que la resta de la societat s'ho miri sempre amb recelor, no, i no acostumbrar-nos. Anem a parlar dels temes de l'ordre del dia. Una nova moció sobre el servei d'atenció domiciliària al SAT, la vuitena en els darrers 5 anys. Miguel Ángel Goicoechea, representant del partit polític Sant Feliu Viva, va ser l'encarregat de llegir aquesta moció que reclamava la municipalització del SAT. Aquesta iniciativa instava l'Ajuntament a crear una comissió on participi el sindicat a nivell català per establir un calendari per a aquesta municipalització d'aquest servei. Aquesta moció va ser rebutjada i, en el cas del Partit Popular, vosaltres vau votar abstenció. Doncs sí, la nostra abstenció està molt ben argumentada. Doncs nosaltres, tota aquesta problemàtica que anem arrossegant del SAT, nosaltres no hi érem a l'Ajuntament el mandat passat, llavors no vam haver d'estar treballant per aquest tema. I sí que és veritat que la moció era una moció explicativa dels motius que tenen les treballadores, tot el meu respecte, però sí que és veritat que l'acord, que és finalment el que estàs votant, l'acord no era possible. L'acord era molt taxatiu i era remunicipalitzar ja directament el servei. Això no es pot fer, i això
ha de quedar molt clar. Nosaltres, com a Ajuntament, no podem absorbir directament un servei d'aquestes proporcions perquè hi ha unes lleis que ens topen la despesa màxima de l'Ajuntament. Nosaltres, com a Ajuntament, no podem gastar tot el que vulguem, ni que tinguéssim els ingressos, perquè hi ha lleis i les hem de complir. Sí que és veritat que durant l'exposició de la moció, quan la Pilar va pujar a l'Ajuntament, l'estrat, no? Al micro, uh-huh. i va donar la seva visió de l'assumpte, ja es va parlar d'una altra cosa. Ja es va parlar d'una empresa pública. I això ja ens fa una altra música per nosaltres. Sí que és veritat que lamentem, no? Potser la falta d'informació que hem tingut per aquest tema per part del govern actual i el govern anterior, perquè vam descobrir en el debat de la moció allà al ple, doncs, que hi ha un pensament d'un estudi que potser de crear una empresa pública que pugui donar el servei aquí a Sant Feliu. També ens va fer gràcia o patir, o ens va deixar preocupades, que és l'estudi de Schrödinger, no? Aquesta teoria de ciència, no? Que no sabem si existeix o no, perquè per una vegada... En un moment del ple es va dir que no hi havia aquest estudi i en un altre moment del ple ens van dir aquest estudi jo l'he vist, s'ha començat a fer. Llavors nosaltres, ara mateix, aquí asseguda, encara no sé si hi ha un estudi o no que pugui parlar de crear una empresa pública municipal a Sant Feliu de Llobregat per poder fer aquest servei o uns d'altres. Llavors nosaltres continuarem preguntant i treballant perquè aquesta solució, ja et dic, així sobtada que ens vam trobar dijous, ens agrada una miqueta més. Uh-huh. Anem a una altra, la segona presentada, en aquest cas, de mocions d'àmbit local. Sant Feliu en Comú Podem va presentar una moció per suspendre les llicències a piscines privades. Amb dos objectius, deien, establir una mesura contra el canvi climàtic i també per adaptar-se al planejament vigent seguint l'expedient de l'any 2020. En el cas del Partit Popular, vosaltres també vau abstenir. Ens vam abstenir perquè les mocions s'han de votar senceres. Quan una moció, l'anterior que parlàvem, només tenia un acord, no? Però aquesta tenia tres acords diferents. I directament, si a mi em dius vols prohibir fer piscines particulars a Sant Feliu, és no. La resposta és no. Però la moció també parlava, doncs, de poder parlar, de constituir el Consell de Medi Ambient, que encara no està constituït, de poder saber què faran la resta d'ajuntaments de la zona, l'àrea metropolitana, quina normativa ens aplicaria, com s'ha de fer. Nosaltres, parlar-ho, ens sembla bé. Llavors, d'aquí l'abstenció. La prohibició així directament i ara mateix cancel·lar qualsevol tipus d'obra que tingui una piscina en una casa particular, sigui unifamiliar o plurifamiliar, totalment en contra. Mm-hmm. Anem ara sí a la moció presentada pel Partit Popular. Era una moció que feia referència a la creació, no? Es demanava crear un nou pla de mobilitat. Explica'ns en què consistia aquesta moció. Doncs aquesta moció ve arrossegada del ple de juliol del 2023. Nosaltres la primera moció que vam presentar només arribar a l'Ajuntament en el primer ple va ser a revisar els carrils bici. Per nosaltres és molt important que els carrils bici que hi ha a Sant Feliu siguin útils i siguin segurs per vianants, per biciclistes i per vehicles motoritzats. Els que hi ha actualment no ho són. Considerem que hi ha uns quants que no ho són. A la moció la van transaccionar a l'equip de govern i ens van dir te l'aprovarem, però deixarem la cua, no?, de que tot això s'estudiarà en un futur pla de mobilitat. Vale. Jo no he tingut cap notícia d'aquest pla de mobilitat des de juliol del 2023. Nosaltres estàvem, no?, amb atentes perquè no podíem tornar a parlar de carrils bicis fins al juliol d'aquest any, però ens va sobrevenir el tancament de la Riera. Aquest tancament, nosaltres estàvem informades, això sí que vull deixar-ho molt clar, nosaltres com a regidores sabíem que es tancaria el pont de la Riera per al trànsit rodat, definitivament, i que per vianants s'estava fent una obra de calçament, no?, del pont per evitar accidents i evitar malbé, i que es tornaria a obrir per vianants. Hem estat aquestes dues setmanes que ha durat més o menys l'obra,
trepitjant la zona, tant per una banda de riera cap a riu, riera cap a muntanya. No hi havia cartells informatius. Arribaven les persones en cotxe i han de fer mitja volta o havien de fer coses. Mira, amb un cotxe fas una drecera, baixes per Pere Álvarez, tal, tal, tal. Caminant, es trobaven gent de, ara què està passant? Això no sé si serà, no serà, no hi havia informació. Un parell de dies després de nosaltres presentar la moció, recordem, nosaltres la presentem una setmana abans del ple, vam posar uns cartelets, però eren cartelets que eren folis de DIN A4, amb una lletra més petita encara que la que tens tu aquí amb els teus papers ara mateix, amb un dibuix amb mala qualitat perquè era impressora, tampoc no explicava que això es tornaria a obrir per vianants, era com de consum intern, no era un cartell informatiu per la ciutadania de això està tancat, si vols passar caminant has d'anar cap al pont verd de Can Maginàs o cap a l'estació, no? I agafar l'ascensor. Llavors, el que et deia la gent, no? que passaven per allà, si ho trobàvem, era, però què estan fent? Estan donant una sensació com d'improvisació. I nosaltres sabíem que no és així. No, no, si això està estudiat fa mesos que se sabia. Llavors, nosaltres sabem que ara tindrem moltíssimes més afectacions. Vindrà el tancament definitiu també de Verge Montserrat. Tindrem la passera superior. Hi ha coses que sabem que estan passant, que passaran, perquè no tenim ja un pla de mobilitat, ni que sigui temporal per a aquestes obres de soterrament, perquè no sabem com serà la ciutat del futur. Però és que encara tenim anys aquí d'obres. Llavors, ens va motivar tota aquesta sensació de la gent es pensa que l'Ajuntament va tancant carrers i passos així com d'un dia per l'altre, i no és així, doncs, que es vegi, no? que hi ha una voluntat de treballar, de planificar i de fer-ho. Ens va sobtar moltíssim, doncs, al presentar la moció, doncs, ens van donar la informació de, ah, no, no, si el pla de mobilitat, estem en ello. Com que estem en ello? I jo per què no ho sé? Si estic a l'Ajuntament, per què no ens informeu? Llavors, ens van informar que estan esperant una subvenció de la Diputació, que la tenien aprovada, perquè per tema d'altres municipis s'havia endarrerit, però és que no és de rebut. Insisteixo, no és de rebut. Jo només saber el que està passant a Sant Feliu si jo com a partit o un altre partit de l'oposició presenta una moció. Ens manca informació de l'activitat diària perquè si no s'aniran trobant, perquè jo tinc mocions preparades per cada mes. Doncs s'aniran trobant que jo aniré presentant i són coses doncs, que si estan fent no entenc que no ens diguin el que s'està fent. Uh-huh. Anem a l'àrea d'atenció a la ciutadania i administració oberta, perquè em sembla que ens queden un parell de minuts. Intentaré ser breu. Es va aprovar amb el vot favorable de tots els grups, excepte l'abstenció del Partit Popular, la concessió de l'ús privatiu de la parcel·la situada al carrer Sant Josep 160, als terrenys del polígon El Pla, on s'havien ubicat anteriorment les carpes, ara per desenvolupar una àrea de lleure i activitats esportives. Es va recordar al ple les dificultats de la concessió, però en el cas del Partit Popular, per què ve aquesta abstenció? Doncs perquè les bases posen clarament que es prohibeix una discoteca. Creiem que l'oci nocturn és important, hem de donar una sortida als nostres joves que no hagin de marxar de Sant Feliu amb tota la perillositat que tenen. Nosaltres no entenem que tenim una discoteca al ben mig del poble, però no podem obrir una al polígon que no molestaria tants als veïns, tema de sorolls. Tema d'inseguretat, incivisme, que és no, el motiu que ens donen per no voler tenir una discoteca allà, creiem que amb voluntat política es podria tenir tot. Llavors, votar a favor un reglament que ja ens està prohibint una cosa que creiem que és necessària a la ciutat, doncs no podem. Mm-hmm. No sé si vols afegir en alguns, que ens queden segons, algun punt important del ple que vulguis destacar. Es van aprovar, bueno, abstenció del PP, per exemple, també els 5 RECs, aquests reconeixements, nosaltres, de crèdits. El tema dels RECs vam avisar des del primer moment que nosaltres no votaríem a favor d'un mecanisme que ha de ser excepcional, que ens van dir que no tornarien a existir perquè era la voluntat del govern actual que no existeixen. Portem un any, estan baixant la quantitat, però encara ens porten a ple a aprovacions de RECs, que han de ser un i en totes les àrees, no és que sigui un d'excepcional. En totes les àrees tenim cada mes RECs encara. Nosaltres, abstenció.
Molt bé, doncs moltíssimes gràcies, Elisabet Ortega, portaveu del Partit Popular aquí a Sant Feliu. Ens tornem a trobar el proper mes ja per comentar l'ordre del dia del ple de mes de juny, ja serà. Doncs ja. Com passen els mesos? Parlarem d'una altra moció del Partit Popular, llavors. Perfecte, gràcies, Elisabet. Gràcies. Bon dia.